cosa que molta gent esperava. En el mes de juliol, abans, ara és en juny, però abans en el mes de juliol se cobrava l'extra, la paga. Cobra la paga. I la gent esperava la paga per a celebrar les festes, però també hi havia molta gent que esperava la paga per eixir de viatge, perquè era l'única possibilitat que tenia de viatjar fora de Novelda. Durant les festes, mentre començaven les festes i hasta la pujada de la Santa, perquè eren les vacances que tenien entonces. Doncs bé, també hi ha un article que parla d'això, que són els viatges de Anita Candela, de Anita la Magua. Molta gent, si no vosaltres, segurament els vostres pares, hauran viatjat en Anita per primera volta fora de Novelda. I tot això també se reflecteix en este Betània, que com ja he dit abans, és com els altres, ni més ni menys que com els altres, buscant aquesta tradició, o aquesta anècdota, o aquesta història, xicoteta fins a cert punt, però gran en el nostre cor, i, bueno, i esperem que vos agrade. Te toca. Moltes gràcies, intentaré acabar pronte. Sobretot este Betània hem volgut que parlara de la festa. La festa, encara que Manolo i jo no som uns grans festers, però ens encanta la festa, ens agrada veure la gent feliç. El Betània, que és la història de Novelda, en negre sobre blanc i en moltes fotografies, és la història de la festa de Novelda. I la història de la festa de Novelda és la història del nostre poble. Hem volgut representar tot el Betània a través de la festa. Ha sigut impossible, perquè sempre tens articles que parlen del passat, de la petita història, de la nostàlgia, però el que més ens ha agradat és disfrutar amb les fotos de la festa. Des de treballant molt, molt, molt fort amb les fotos de les belleses que tenim aquí davant, a mi m'agrada dir belleses, com diuen els nostres iaios, a qualsevol article que parlara sobre Novelda i sobre la seva festa. Per això parlem de la baixar, de la pujar, de totes les festes de la Magdalena, de la música, dels nanos i gegants, de l'ofrena, dels focs artificials, i sobretot hem intentat buscar aquelles persones protagonistes de la festa que l'han fet possible, i per això molts dels autors són protagonistes de la festa. Allà per l'any passat, quan en el mes d'agost ens van nomenar directors, ens van preocupar de buscar sobretot els protagonistes de la festa per a que li dedicaren hores a este Betània, com li hem dedicat nosaltres. A tots ells, moltes gràcies. Ha passat una cosa molt curiosa. Encara que demanes els articles en agost de 2010, no venen mai. Jo pensava avui agrair als autors, bueno, bé, sí, moltes gràcies als autors per haver participat, però han tardat un poquet de més, que ho sàpien. No, ho dic per a que quede clar. I agrair sobretot a tota la gent que ha fet este Betània, perquè este Betània no l'hem fet nosaltres, el Betània mos ha fet. Perquè és el Betània el que te diu, tira per aquí, tira per allà, busca esto. De moment te trobes en una persona que te diu, ma mare és la que borda les bandes de xiquetes de les belleses. Ah, doncs ja tenim un article més. Els articles es trobes per el carrer, els articles te'ls dona la gent, perquè és un Betània que ix de la gent. Ara mateix una dona, Concha, veritat? Concha m'acaba d'agrair que li posàrem el seu article en el Betània. Ella li dona molt poca importància al seu article. El seu article parla del seu sentiment sobre la Santa i és de lo que ella pensa des del cor. I crec que el Betània, des de l'any 53, s'ha fet amb el cor dels novelders. Per tant, i molt important també agrair als fotògrafs. Els fotògrafs no han fet les fotos que havien de fer, tampoc. Han fet fotos molt literàries, han contat històries amb les fotos. Jo no sé si això és bo o roïn, vostès ho jutjaran. Els escriptors han sigut, més que res, uns descriptors d'imatges. Tots els escriptors han publicat moltes idees en imatges. És a dir, que aquí ningú ha fet la seva feina. Fins i tot van parlar amb dos pintors, Enric i Ricardo, amics nostres, i mos han fet articles, no mos han portat quadros, mos han portat articles. Aquí ningú ha fet la seva feina. Bé, realment el que volem és donar les gràcies a tots. Volem donar les gràcies públicament als treballadors de la impremta Aguado. És una empresa modèlica, són unes persones excel·lentíssimes. Moltes gràcies, Paco, moltes gràcies, Santi, moltes gràcies, Jorge Zamora. Volem donar les gràcies... No vos fem pujar, no vos preocupeu, que no pujareu. No pujaran.
Moltes gràcies a les autoritats municipals que ens van nomenar, Mariano i Víctor. Moltes gràcies a les autoritats municipals que ens han rebut en este últim mes. Moltes gràcies, Milagrosa, moltes gràcies, Paco, i moltes gràcies, Valentín. Ens heu acollit meravellosament i, sobretot, moltes gràcies, Milagrosa, per tindre la paciència d'aguantar-nos a nit quan acabava la professora, que estaves molt cansat i hi havia dos pesats allí amb el sobre per a donar-li el Betània i que el primer Betània que isquera de la impremta d'Aguado fora per a la nostra primera autoritat municipal. Moltes gràcies, Milagrosa. De la portada no val la pena dir res. Ramiro s'explica per si soles. Si no el tinguérem, el tindríem que inventar. Moltes gràcies, Ramiro. Espero que, estimeu, llegint des de Betània, pugueu estimar un poc més el nostre poble. Moltes gràcies. Bé, ara la senyora Milagrosa, l'alcaldessa, va a dir-vos unes paraules. Buenas tardes a todos y bienvenidos a la presentación de nuestra revista, de la revista Betania. Quiero expresar mi agradecimiento en primer lugar a todas las personas que con su esfuerzo y su trabajo han hecho posible esta revista, porque como se ha dicho, esta revista lleva mucho trabajo, mucho cariño, mucha dedicación y mucho esfuerzo. Como no, el agradecimiento para los dos directores de esta edición que me han precedido en el uso de la palabra y muy especialmente a todos los autores y fotógrafos que han contribuido para hacerla cada vez más grande, para que todos los novelderos nos sintamos orgullosos de algo que tenemos siempre ahí, que lo tenemos guardado, que como bien decía Ramiro, estamos deseando que se pongan a la venta para ir, para ojear. Como hemos podido ver, yo, como decían los directores, yo le agradezco el detalle que tuvieron ayer de facilitarme un ejemplar. Esta revista tiene muchas cosas, es la anunciadora de nuestras fiestas patronales, las fiestas de moros y cristianos. Es también, como no, pues una revista donde tenemos la oportunidad de ver a las que nos representaron el pasado año, las que este año nos representarán en los respectivos barrios y, como no, a todos los cargos de nuestros moros y cristianos. Pero, sin lugar a dudas, es la revista más importante de cada año. Es la revista que abre esas fiestas que estamos todos ya percibiendo que van a ocurrir. Y desde luego es una revista que tiene de todo, porque tiene recuerdos del pasado, curiosidades, anécdotas, historias, efemérides, deporte, ensayo y un largo etcétera que la hacen muy rica y la hacen desde luego interesantísima. También, como no, es una extraordinaria tarjeta de visita de presentación de nuestras fiestas. Yo creo que es la mejor tarjeta de visita. ¿Quién no en cualquier momento ha comprado dos o tres para tenerlas preparadas y a esos familiares que vienen durante las fiestas, que los acogemos, pues darles el recuerdo para que se lo lleven, para que se lleven un poquito de nuestra ciudad, un poquito de novela. Betania es una pieza fundamental para conocer nuestra historia, para que nuestras señas de identidad no se pierdan. Y desde luego, para ello,
mi sincero agradecimiento a toda la gente que año tras año colabora con esos artículos que nos hacen conocer más esa historia que es nuestro patrimonio y que todos debemos, desde luego, defender, querer y, cómo no, intentar dejar reflejado, porque la historia hay que conocerla y la mejor forma de conocerla es hojear el Betania. Yo voy a ser muy breve, nada más, como alcaldesa os invito a que, desde luego, la hojeéis, os deleitéis con su riqueza, con su contenido y, como no, luego juzguéis. Porque yo creo que los mejores, los que realmente tienen que valorarla, sois vosotros. Yo estoy segura que una vez más será de vuestro agrado, estaréis satisfechos con ese gran trabajo que se ha realizado. Y a partir de aquí, pues mi agradecimiento a todos por vuestra asistencia y, cómo no, a todos y cada uno que han hecho posible que hoy estemos presentando nuestro Betania. Muchas gracias. Jo estic segur que els primers que van fer el Betania van tindre les mateixes inquietuds que tenim ara o que tenen ara els directors. És dir, van voler difundir la cultura i donar a conèixer la festa. Així que ara vos desitjo que passeu un bon estiu, que llegiu un poquet el Betania i que passeu unes bones festes. Bona nit.